Hola, sóc el Lluc dels Booktubers del Claret i avui us porto una altra entrevista amb l'escriptor de Amlepse, Adventícia i Semlepse, que és el nou que crec. Hola, Robert. Hola, què tal? Molt bé, aquí estem amb el sol. Tu, d'on et ve aquesta vocació d'escriure? Em ve des de que tenia 4-5 anys, que va arribar un dia que no sabia què fer, que m'avorria molt. Estava malalt, estava amb grip a casa, 3 setmanes sense poder anar a escola, i no sé per què em vaig posar a escriure. I el fet de que et posessis a escriure en aquell moment, com ha afectat a la teva vida, a la teva evolució? Ha afectat moltíssim, vull dir, moltes coses, moltes activitats diàries o gent amb qui m'he rodejat al llarg de la meva vida ha sigut perquè jo ho buscava, potser inconscientment, no? Perquè jo sempre he tingut el somni de ser escriptor. Perquè una cosa és escriure i l'altra és publicar un llibre. I fins ara no havia pogut, i llavors sempre estava com buscant això, no? Parlant amb persones, anant a editorials, he conegut a escriptors d'aquí que viuen a Barcelona, com a Cari Santos, a Francesc Miralles. M'he estat una mica movent en aquest món i crec que això m'ha ajudat bastant, també. I la teva vida laboral, això ha afectat? Sí, sobretot ara que estic acabant la carrera d'estudis literaris, no? I la faig sobretot perquè m'encanta, però també, clar, a nivell laboral vaig treballar a una llibreria, he treballat... Tot el que intento buscar són feines d'aquest estil i òbviament m'afectarà segur perquè quan acabi el juny hauré de començar a buscar feina i només les opcions que tinc és a una editorial, a una biblioteca, a un servei periodístic, de premsa... Encara no ho tinc gaire clar, però... Quins són els escriptors que més t'agraden la manera d'escriure i tal? Sempre poso en primer lloc a Melino Tom, perquè m'encanta molt, m'encanta massa. M'he llegit tots els llibres que s'han traduït al català o al castellà. Després, així d'aquí, de la nostra terra, de Catalunya, m'he llegit molts llibres, m'agrada molt Cari Santos, m'agrada molt Jordi Sierra i Fabra, també Francesc Miralles, uns quants de Laura Gallego també, i també més internacionals, és que te'n podria dir tants que ja no... Però Haruki Murakami m'ha donat moltes idees també. I què més? Com es diu aquell? És que tinc molts autors apuntats en un gràfic i a vegades és que m'oblido de com es diuen i després vull de mirar i tot, i si tingués aquí el gràfic et podria dir, mira, aquest, però la veritat és que intento llegir sempre un autor nou, per no estancar-me, diguéssim. Però hi ha excepcions. De Carlos Ruiz Zafón m'he llegit tots els llibres que han sortit, menys l'últim. De Melino Tom m'he llegit el 80%. De Francesc Miralles m'he llegit moltíssims, també. O sigui, sí que tinc uns que són com els predefinits, no? Diguéssim. Defineix els teus llibres amb una sola frase. Si vols, pots fer una frase per cada llibre. Ui, que difícil, això. Vale, va. Una frase per cada llibre. Sí. Val, començo per Amlepse, que és el primer que vaig publicar. Una història fosca, incomprensible, però intel·ligent. Deixem-ho així. Després, Adventícia. Adventícia seria la història d'un llibre viu. Agafo l'eslògan. I Semlepse seria com la resolució de la vida d'Amlepse. Has guanyat algun premi o t'has presentat algun premi amb les teves novel·les, poemes o el que sigui? Premis petitets, però sí, vaig guanyar un premi de poesia que era de Vallcarca, crec, d'aquí al barri, que es diu Premi Grau
Grau Miró del 2012 i després vaig guanyar el Premi Carme Lafay, que era una escriptora que proposava nous escriptors novells que enviessin relats. I el guanyar aquests premis com ha afectat a la teva vida en general? Home, et dona un impuls, encara que siguin premis petitets, que no hi ha una recompensa o un benefici econòmic molt... L'impuls està, perquè tu, quan escrius, moltes vegades jo penso, escric per mi o escric pels altres, perquè un escriptor necessita lectors. I llavors, si hi ha un premi pel mig, en aquell moment de la teva vida penses, ara tinc més ganes d'escriure, potser, o si estaves bloquejat, no et sortien les idees i tal, és com un reconeixement. Jo crec que la importància dels premis és el reconeixement que et pugui donar tu com a artista. No tant el prestigi o la fama, perquè tot això és molt difícil, però donar-te més ganes de continuar, no? Més força. Jo crec que aquesta és la clau. Quan tu estàs escrivint les novel·les, com tens pensat escriure el llibre? Comences i com vagi o tens molt clar el que ha de passar? El 99% de les vegades no tinc res escrit, pensat, calculat, res. No tinc ni un guió. L'únic que tinc és un títol. I llavors amb aquest títol, que és el primer que escric, sempre, poso el títol i llavors diguéssim que em ve com una ràfaga, com una pluja d'informació, només amb aquell títol, i començo a escriure. I quan estàs escrivint, els fets que passen a la novel·la, te'ls inventes des de zero o són fets que has vist o has sentit algun... Jo crec que me'ls invento des de zero sempre, perquè no vull allunyar-me de la meva vida personal, no vull fer una literatura autobiogràfica, vull que sigui ficció. Però moltes vegades sí que potser rellegint-me detectes coses que has viscut o que t'han influït, no? Potser, jo què sé, he posat aquí que la meva germana tal, i llavors penso, doncs s'assembla a la meva germana a la vida real, no? Però a vegades són coses inconscients, petites. Normalment jo crec que no, que intento basar-me més en històries que he escoltat o que he vist a pel·lícules, a llibres, o... Sempre intento distanciar-me una mica de la meva vida personal. Quins consells donaries a algun escriptor que acaba de començar a escriure i no té experiència? Molt bona pregunta. Jo crec que donaria, sobretot, el primer adjectiu és paciència, molta paciència, i després, immediatament després, ve insistència, perseverança, no afluixar, no rendir-se mai, encara que la gent et digui deixa estar això, no se't dona bé o no aconseguiràs anar endavant perquè és molt difícil el món de l'art, de l'escriptura, tal, però si tu sents que vols de veritat fer això i és el que t'omple i és el que et ve de gust i sents que et surt de dins, no? A mi em surt de dins i jo necessito fer-ho i si un dia no escric és com si em faltés alguna cosa important i jo crec que el més important és això, no tenir pressa també, perquè jo a vegades tinc molta pressa, no? Tinc ganes de publicar un llibre, tinc ganes d'escriure un llibre, tinc ganes de fer això, d'allò... S'ha de prendre amb calma i sobretot això, insistir. Si un dia escrius una cosa i no t'agrada, el dia següent escriu una altra. I cada dia escriu una mica, encara que siguin tonteries, és igual. Cada dia escriu. I llavors, picant, no? Entre la pedra al final surt una mica d'or o de tresor o d'alguna cosa així. És la meva filosofia, una mica. Quant temps vas trigar a escriure els llibres? Amb l'Epse vaig trigar 3 mesos. Adventícia, 1 mes i mig, em sembla, o 2 mesos. 2 mesos. I Semblepse, en 2 setmanes el vaig acabar. Quina màquina, no? Sí. Tenia moltes idees i m'hi vaig posar i no tenia exàmens, també s'ha de dir. El futur com a escriptor, què tens pensat fer? Doncs ara mateix estic participant a premis sobre
bàsicament reculls de poemes. Estic escrivint, cada dia escric 3 o 4. I quant de temps portes escrivint poemes? Porto des de finals del mes passat. I quants portes? He escrit uns quants poemes, potser en tinc 80 o 90. I estic fent reculls de poemes, estic seleccionant-los perquè n'hi ha que m'agraden més, n'hi ha que no m'agraden menys, n'hi ha que dic que això és una tonteria de poema, no? Però escric molt, la veritat és que... Fins aquí aquesta entrevista al Robert Casassona Basca, que ha escrit 3 llibres, que hem dit abans. Adeu, ens veiem en un altre vídeo. Adeu! Adeu.